L'estenosi aòrtica és una malaltia d'una vàlvula del cor que s'anomena aorta. Si entenem el sistema circulatori com unes, podem dir-ho de forma col·loquial, canyeries, que són les artèries i les venes, amb una bomba que és el cor, les vàlvules són les comportes que fan que la sang dins del cor es dirigeixin en el sentit adequat. La vàlvula aòrtica és una vàlvula molt important, ja que permet la sortida del cor cap a l'artèria aorta, que és la que porta la sang a tots els òrgans de l'organisme. Quan aquesta vàlvula, per motius que encara no són del tot ben coneguts, es calcifica, perd aquesta capacitat d'obrir-se i es va estretant cada vegada més. És el que anomenem estenosi aòrtica. L'estenosi aòrtica és la valvulopatia més freqüent en el nostre mitjà i es creu que a partir dels 75 anys hi ha un 4% de la població afectada amb algun grau de severitat d'aquesta valvulopatia. La causa de l'estenosi aòrtica no és del tot coneguda, però hi ha un percentatge de gent que amb l'envelliment s'hi va dipositant calç, de manera que aquests alvèols d'aquesta vàlvula no es poden obrir correctament, es va estretant l'orifici d'obertura, surt menys sang i per tant el pacient es comença a cansar. Hi ha altres causes molt menys freqüents i que afecten a gent jove, que són anomalies de naixement, en el qual aquesta vàlvula, que en la majoria de població té tres parts, que anomenem bells, que són els que es van obrint i tancant, en lloc de tres en tenen dos. És una malformació de naixement que s'ha d'anar seguint perquè alguns d'aquests pacients acaben necessitant de tractament. L'estenosi aòrtica és asimptomàtica molts anys, perquè es va afectant la vàlvula, però encara surt prou sang del cor per poder fer una activitat normal. A mesura que la malaltia va avançant i es va restringint aquesta sortida de sang, el malalt comença a tenir dificultat a fer exercici o activitats que requereixen molt d'esforç, com pot ser córrer, com pot ser pujar escales. La clínica és molt progressiva, no és mai d'un dia per l'altre, sinó que el malalt sol explicar-te que jo fa un any podia anar d'excursió al Montseny i feia aquella volta parlant amb els meus amics i ara no puc parlar perquè em falta l'aire, no puc mantenir el ritme. El tractament de l'estenosi aòrtica és principalment una intervenció. No hi ha cap fàrmac que serveixi per tractar l'estenosi aòrtica, que faci que la vàlvula es torni a obrir. Sí que hi ha medicaments que donem per ajudar que el cor funcioni una mica millor i toleri una mica més bé l'estenosi aòrtica. Però l'estenosi aòrtica només es pot intervenir. La intervenció consisteix bàsicament en canviar aquesta vàlvula, posar una vàlvula artificial que faci la funció que la vàlvula malalta no pot fer. Aquesta intervenció es pot fer mitjançant cirurgia, cirurgia oberta, algun tipus de cirurgia més amb una incisió més petita i també es pot fer amb tècniques transcatèter. El catèter és un tubet molt finet que introduïm per una artèria de l'angonal i que puja fins al cor i allà, a través d'aquest catèter, implantem una nova vàlvula que reemplaça la funció de la vàlvula malalta. L'estil de vida i les recomanacions que fem als pacients que tenen estenosi aòrtica varia molt depenent del grau d'aquesta estenosi aòrtica. Els pacients amb una estenosi aòrtica lleu o de grau moderat poden fer vida pràcticament normal. Aquells pacients amb una estenosi aòrtica severa, és a dir, amb grau bastant avançat, si estan asimptomàtics, evidentment s'han de tractar i s'han d'intervenir. Si no estan no tenen símptomes, aquests pacients poden estar un temps sense rebre la intervenció i han de fer un estil de vida normal però evitant grans esforços. Poden fer una mica d'exercici, caminar per pla, de fet els hi recomanem perquè no perdin la musculatura, però han d'evitar esforços importants. Si és un pacient jove, poden continuar fent la seva activitat laboral sempre i quan no impliqui esforços físics importants. El portar una pròtesi valvular sí que pot tenir certs efectes col·laterals, més que secundaris, que són les potencials complicacions lligades a aquestes pròtesis i en els casos d'aquestes pròtesis quan són metàl·liques,
el fet que han de prendre de forma simultània tractament anticoagulant. Els efectes secundaris del tractament anticoagulant pot ser el risc incrementat d'hemorràgia, i el fet de portar una pròtesi pot també implicar un risc major de que aquesta vàlvula o aquesta pròtesi pateixi una infecció, que és una malaltia potencialment greu, però que també podem tractar i podem previndre amb una bona cura de la nostra higiene bucal i de les nostres petites lesions cutànies. A una persona que li acaben de diagnosticar una estenosi aòrtica li donaria un missatge de tranquil·litat. En primer lloc, cal veure el grau d'avançament que té aquesta malaltia en el seu cas. És una malaltia que triga molts anys en avançar, però si realment arriba el moment de tenir-se que intervenir, les intervencions que tenim actualment són molt segures. Inclús la cirurgia oberta i la cirurgia del cor poden semblar molt aparatoses i molt arriscades. Tenim actualment molt bons resultats. Són cirurgies que es practiquen de manera rutinària i que canvien completament el pronòstic de la malaltia i després de les quals el pacient pot portar una vida totalment normal.